van anar al lloc on la gent viu alegre dins de la misèria, es pot dir així? Penso que si s'ajuda allà, s'evita que poder també hagin de fer un viatge molt desagradable a vegades cap aquí. No dejarlas apartadas y piensan que solo para estar en casa, que pueden dar más también a las mujeres. Gent que no tenen res, t'ho donen tot.